veure si la càmera pot agafar la imatge del carrer on estem. Aquest cartell de color blau amb lletres escrites amb tall de color blanc és el carrer Gombis, que és de Canon i l'Art Prao. Ara estem a la intersecció de l'Art Prao amb Ratxa d'Apicet. Més o menys estem ara estem a l'alçada del carrer número 23. Nosaltres anem al carrer 51, que és on vivim. Doncs aquest és l'aspecte que té el carrer de l'Art Prao aquí a Bangkok. Avui, dia 9 de novembre de l'any 2011. Això és... és que sembla que estigui veient una... veient el protagonista d'una pel·lícula realment de ciència-ficció. És impressionant. Això és un riu. És un riu. I fixeu-vos aquí un parell de persones amb una barca que estan portant, no sé, alguna cosa d'un cantó a l'altre. Déu-n'hi-do com està el panorama. D'aquí a Tailàndia des de fa setmana. El que passa és que la riada, diguem, l'aigua, el nivell d'aigua que veieu ara a les imatges, aquí en aquesta zona on estem, que més o menys és al nord de la ciutat, ha arribat fa 3 o 4 dies. Què està passant? Doncs que l'aigua va vinguent. Aquest any ha plogut molt, està baixant tota l'aigua del nord. Bangkok és l'última destinació on arriba l'aigua, i llavors el plora tant i està tan ple de canals. Bangkok és una ciutat que està sitiada de canals, i llavors entre que no ha pogut drenar bé l'aigua, doncs la situació que hi ha és la que està veient ara mateix, que és bestial. Ara estic aquí amb la meva dona, estem pujats amb un autocar que de moment no s'ha espatllat, va tirant, i bé, esperem arribar a casa. Nosaltres vivim en un buit de pis, no tenim la situació que esteu veient aquí a les imatges, tot i que el carrer està inundat, però nosaltres a la casa estem bé. De moment tenim electricitat, tenim aigua, tenim menjar per dies, i bé, doncs així està el panorama. Ara estem al carrer, veieu, el número 25. Amb un cantó, aquest cantó on estem ara, que estic filmant, hi ha els nombres un parell, l'altre cantó els parells. Nosaltres vivim al 51, no queden 26 carrers per arribar, sinó a la meitat. Veieu, ara aquest d'aquí és el número 27 i el següent serà el 29. Tot i que hi ha, a vegades, hi ha entre carrers, hi ha també fraccions. Però ara estem al cantó dels nombres imparells. Els senars. Ara ja arribarem quasi al 29, això és el 31, i aviat arribarem a casa. Déu-n'hi-do quina aventura que estem vivint aquí a Bangkok, eh? La meva dona fa 3 setmanes que no pot anar a treballar. La situació està així, i pitjor, eh? Pitjor quan més al nord vas de la ciutat, pitjor està la situació. La meva dona no pot treballar. I jo, de moment, he hagut de deixar també d'estudiar un curs de tall que estava a punt d'acabar, perquè no hi puc anar tampoc. És cap a la direcció on està tot inundat. A la universitat de moment hi puc anar-hi, però clar, com que en aquesta situació no saps mai... No saps mai el que et trobaràs, perquè ara hi ha aquest nivell d'aigua, la situació està tal com està, i de mal de matí pot ser pitjor. Vull dir, t'has d'informar tot el millor que puguis quan surts de casa, perquè pots sortir de casa al matí i llavors trobar-te amb el problema de no poder tornar a casa perquè està negat d'aigua, o perquè no hi ha autocars, o per què. Per descomptat que amb un problema així és molt millor quedar-se a casa i no sortir enlloc.
veieu, estic en un autocar. I bé, res, us vull fer partíceps del que estic visquent aquest any aquí a la ciutat de Bangkok, on fa anys que he vist. Una abraçada a tothom i fins aviat. Esperem que la situació canviï i que torni a ser tot com abans, el més ràpid possible, per tots, sobretot pels tailandesos i per tota la gent que estem aquí. Una abraçada.